plan, no per fer un dissabte a la nit, venir aquí, sopar una miqueta, unes canyes i... Tot aquest muntatge que s'ha fet de tapes i canyes doncs, està molt bé, la gent li agrada, els restaurants i els bars del poble tenen molt de més moviment i a més és que fan unes tapes molt, molt bones. I està molt bé, la gent, la veritat és que és la segona edició, la gent li agrada i això va més. El dia 5 d'octubre fem el Fira d'Estoc i el Fira d'Etapa, que ja portem una pila d'anys ja fent-lo i també cada vegada la gent ve més de molts llocs i podem veure de tot el comerç de Sant Vicenç, totes les botigues de Sant Vicenç treuen els seus estocs, doncs acaben de liquidar a preus molt bons i hi ha animació, tenim tots els restaurants i bars del poble que fan també tapes aquí un dia molt ben fetes i molt bé de preu. Sí. Sí.